No, va a venir, va, baixeu. Hòstia puta. Hòstia puta, quina remolcada. Tu va, tiret. No, home, no, amb els pals. Ei! Baixa amb els pals, frena amb els pals. Me cago en Déu. Va, pals endavant. Així, així. Molt bé, Nano, molt bé. Bé. Ves, amb els pals, ves contrapassant. Ves clavant els pals. Sí. Així, ara ho fas bé, ara ho fas bé. Ara ja quasi pots Quan deixar agafes anar. més terra ja frena. Hòstia. Bé. Veus el que t'he dit? Que surt, bueno. Hòstia, quina hòstia m'he cardat. Ei, està gravat, Està gravat, Molt bé, Marta, molt bé. Vine, això. Ara, hòstia. La reina del caco. Hosti, Ara. ho has de baixar més bé. Torres, sisplau. Jo he trobat el terreny tou. Ensenya't el